Em dic Tanit i tinc la malaltia de Crohn des dels 9 anys. Ara en tinc 30 i durant tots aquests anys de malaltia he rebut uns quants litres de sang. Per això us vull donar les gràcies a tots els donants per mantenir-me en vida, perquè gràcies a vosaltres he pogut lograr un dels meus somnis, que és poder escriure llibres, i jo intentaré seguir conscienciant, ja que jo no puc donar sang, però per favor, vosaltres no deixeu de fer-ho. Moltes gràcies.